Continuem a la 48a edició de la Fira del Llibre de València i presentem Naufragi a la neu, d'Esperança Camps, novel·la guanyadora del Premi Blai Verd de Narrativa, que ha sigut publicada per Editorial Bromera. Esperança, benvinguda. Gràcies. Què contes en aquest Naufragi a la neu? Un naufragi, justament això, no? Són 2 o 3 històries que estan trenades en una mateixa història. Per una banda està una protagonista que li diuen Cristina, que se'n va a un refugi de muntanya a escriure una novel·la. I llavors el lector el que es troba en aquesta novel·la és la novel·la que escriu Cristina, el lector va veient com la novel·la creix, i la pròpia història de Cristina. Cristina és una xica jove que ha naufragat en la vida i a través de la literatura intenta reeixir, no? La literatura és un poc la taula de nàufrag que busca per a eixir-se'n del pou on ha caigut. I llavors això, no? És una miqueta, és un joc, li proposa un joc al lector descaradament, perquè a banda n'hi ha algun personatge que apareix per ahí també que demana la complicitat del lector, i el lector va construint a poc la novel·la que escriu Cristina, que la novel·la és una novel·la negra, un atracament, parla de corrupció... És això, metaliteratura? Sí, metaliteratura, joc de nines russes que van encaixant o no, en alguns casos les nines no acaben d'encaixar, novel·la dins la novel·la... Un joc, és el que a mi m'agrada, no? Quan m'enfronte a escriure. Però en els personatges, en aquesta profunditat psicològica que estàs més acostumats a les teues novel·les. Ho he intentat. Ho he intentat. Sí, ho he intentat. No sé si el lector és qui ho ha de decidir, no? Però sí, bàsicament no són fàcils els meus personatges. Ja tinc aquesta tendència i de fet la gent, alguns lectors assidus ja ho esperen també, no? Que siguin així. Com va sorgir la idea de ser Naufragi a la neu? Com sempre em vaig trobar amb el personatge. Normalment, quan comença una novel·la... Furtes vides quan vas pel carrer? Sí, quan vaig pel carrer sí, furte vides, converses, situacions i normalment la gent quan me conta coses ja sap que a vegades és susceptible de que isquen les novel·les. I en aquest cas va ser això, no? Em vaig trobar amb aquest personatge i preguntant-li què li estava passant va eixir la seva història, és això. Però no n'hi ha naufragi, és com a Molly Brown, sempre a flote. Sí, sí. No ho contarem, però intentem que flote. Com ha estat el procés d'escriptura? Molt complicat, molt complicat i al mateix temps molt divertit i crec que m'ha enriquit una miqueta més. Has patit? Sí, però he patit gaudint. És un tipus de patiment que jo el necessite, que m'agrada i que m'ho passe molt bé. Esta novel·la ha necessitat, jo no sé, 4, 5 o 6 reescriptures perquè intentava trobar el to adequat, perquè com que n'hi ha diverses històries que han de quadrar, cada història necessita un to determinat i això per mi és molt xulo. Jo m'ho he passat molt bé, he patit, m'ho he passat molt bé i espero que ara sigui el lector qui el gaudisca i patisca. Escriure és corregir? Sí, i reescriure, sobretot reescriure molt. Sí. Tot llibre i tot autor és fruit d'unes lectures. Quines són les lectures d'Esperança Camps que estan pesades així? Les lectures, la música, així n'hi ha molt. Per exemple, hi ha una miqueta espera de Rafael Chirves, hi ha Paul Auster, hi ha Murakami, que és el que estic llegint ara últimament. Però jo no t'he dit que no hi hagi les lectures meues de quan era menuda. Segur que està Heidi, a lo millor, i Los 7 secretos. Està tot. Jo crec que quan escrivim, entre cometes, vomitem. I ara estic molt enganxada a aquestes que t'he comentat d'ells, però segur que algo va quedant, solatges. Sí. Escriptura i periodisme. 2 cares de la mateixa moneda, pot ser, o 2 monedes amb una cara, o 2 creus, no ho sé, però indestriables, segur. Jo segur que no seria escriptora si abans no hagués sigut periodista, i a lo millor quan vaig voler ser periodista quan era jove és perquè ja volia ser escriptora però no m'ho sabia reconèixer. Te diuen els editors, t'han dit els editors, més periodisme, més literatura? No, mai. Els editors me traten molt bé, molt. I no me diuen... I quan has sigut redactora, l'editor t'ha dit... T'han dit altres coses. Sí, m'han dit coses pitjors. Esperança, hi ha democràcia sense periodisme? No. El periodisme és molt necessari, sobretot tampoc no som lliures, no hi ha llibertat, el periodisme s'ha de reivindicar, sí, i s'han de reivindicar uns mitjans de comunicació també públics, en valencià i de qualitat com voldríem que fora Canal 9. En periodisme no hi hauria naufragis ni en la neu ni en la mar. Sí, però els contaríem. Els naufragis existirien igual, però els sabríem veure i potser els sabríem veure vindre de més lluny.
sí, tindríem tots els elements per a poder-los veure. Doncs en periodisme i en literatura sí que es veurien des de Junts. Esperança, moltes gràcies per compartir amb nosaltres 3 minuts. Només una cosa, Digues. què hi ha en l'ordinador d'Esperança Camps? En l'ordinador hi ha moltes idees, moltes pàgines que no sé ara en què es convertiran perquè mai sé si el que estic escrivint una novel·la, però sí que n'hi ha coses, clar. Sí. Però gràcies per evitar els naufragis. A vosaltres, bon dia. Un plaer.